més, molt, molt especial poder, poder plantejar, no, aquesta proposta per aquest any de canvi de trasllat de la fira, de que la fira ompli el que és el districte de Nou Barris, perquè sempre som un districte que en primer lloc sabem que hi estem convençuts i convençudes de que tenim molt per mostrar a la resta de la ciutat, molt per donar a conèixer, perquè hi ha un activisme espectacular, ecologista especialment, no? Des de fa molt de temps, que treballa en bona part del territori desenvolupant pràctiques quotidianes de compromís sostenible i ecologista al territori. A més és un districte únic, com pocs, singular, ric culturalment i socialment parlant també, molta presència i molta vida en el carrer, en l'espai públic. A vegades a la gent li dius Nou Barris i dius, esto está muy arriba, no? Dius, no està tan a dalt, no? O sigui, està molt més a prop de la ciutat del que, no? Del centre de la ciutat, està molt ben connectat a nivell de mobilitat, a nivell de serveis i, per tant, una vegada el trepitges te n'adones de la facilitat d'accés i te n'adones de tota aquesta riquesa i de tota aquesta especialitat, no, que transpira.